La gent el trepitjarà pel carrer. Jo vull anar a comprar sal. D'acord, Patufet, però t'acompanyarà la teva germana. I la mare li va donar una moneda. Patim, patam, patum, homes i dones al carrer. Patim, Estic molt cansada, em torno a casa. patim, patam, patum, no trepitgeu un Patufet. La gent quedava parada. Quan miraven a terra, veien una moneda i caminava sola. En Patufet va arribar a la botiga. Escoltes aquesta veu? És molt estrany, no? Jo no ningú. Mira, la moneda que camina sola. És raó. No, però no és fer marejo. La dona cau a terra i l'home l'ajuda i la donta. Entre el Patufet que ja s'ha dins la botiga crida. Vull un paquet de sal. El botiguer no veia ningú al gent. Qui és? No hi ha ningú. Som aquí. Cridava en Patufet. Ah, és en Patufet, té el paquet de sal. Vigila que no trepitgin pel carrer. Llavors el botiguer va veure la moneda i va deixar el paquet de sal a sobre del cap d'en Patufet. En Patufet va sortir al carrer i es va posar a cantar una altra vegada. Patim, patam, patum. Cap dret, patim, patam, patum, no trepitgeu un Patufet. La gent quedava parada. Quan miraven a terra veien un paquet de sal que caminava tot sol. Un altre cop, hi ha un paquet de sal. Estic somiant. En Patufet va arribar a casa seva. Mare, té el paquet de sal. Moltes gràcies, Patufet. Ostres, se m'ha oblidat portar-li el menjar al pare. Ja li porto jo. D'acord, passat. En Patufet va agafar el cistell del dinar i se'n va anar. El caní va començar a ploure. En Patufet es va ficar a sota una muntanya. Un por es va passar la col en Patufet i el cistell. El pare, la mare i la germana van començar a buscar en Patufet per tot arreu. Cridaven ben fort. Patufet, on ets? Patufet, on ets? A la porta Els pares li van donar molt menjar. Molt bona idea. El bou se les va menjar. Blau i blau. És que va fer un pet. És que va fer un pet. Va sortir i va anar a la penjada.